Senyor Galmés, ja sabem que molts dels problemes dels que he parlat, la meva intervenció, sobrepoblació, saturació, falta de recursos, no els ha creat vostè. Vostè m'interpel·lava i me deia, bé, però tot això que me diu no és culpa meva, òbviament. Però és que aquesta situació que tenim ara, aquesta situació que ens ha tocat viure, sobretot és la situació que ens ha tocat gestionar a vostè des del govern i a nosaltres des de l'oposició. I el que està clar és que amb una situació poblacional, de saturació, de manca de recursos, etc. I sobretot, i allò més preocupant, que no és que ho digui jo, sinó que és la sensació que té la població. I cosa deu saber en el moment en què la presidenta del govern, Maria Elida Provenç, ha recollit el guant, ha recollit el prec, el clam del poble, i ha creat aquesta plataforma per parlar-ne que lidera el senyor doctor Riera. Per tant, deu ser que cosa és vera i, sobretot, deu ser que cosa mos toca fer. Des del PI li dèiem que hem de mestir mesures de molt de calatge, mesures per redreçar temes tan importants com la planificació demogràfica. Hem estat més d'un any parlant de l'estudi de càrrega de vehicles. L'hem estat demanant aquí per activa i per passiva, i ara encara no el tenim. Però és que hi haurà temes molt més delicats. Hi haurà temes més delicats. Perquè qualque dia haurem de pensar quins límits demogràfics té la nostra illa. Qualque dia haurem de pensar si aquí acabem 1 milió, si n'hi acabem 3 milions, si n'hi acabem 30 milions. I qualque dia haurem de pensar i ens hem de plantejar quins són els límits, també, i xerram de persones, que té la nostra illa. Per tant, aquestes mesures són molt de calatge. I hem de saber també com se pot redreçar l'economia i aquest model productiu perquè sigui circular realment, cercant una autonomia en l'alimentació, en la indústria, en l'artesania i en tot allò que es pugui. L'economia ha de ser sempre tan a prop com sigui possible. I no me digui que són fantasies nostres parlar de circularitat en economia, en recursos, perquè jo li diré que qui m'ha fet entendre la circularitat en l'economia precisament és la CAEP, a través de xerrades i a través del doctor Riera també, quan m'han pogut convidar a un esdeveniment o l'altre i s'ha estat parlant de circularitat en l'economia, cosa que m'apareix del tot sensat. Ja ho he dit en la intervenció anterior, no soc per dir no deixàvem perdre res. Però, sobretot, necessitem mesures per cohesionar la societat. Una societat que visqui en els valors, la cultura i la llengua pròpia d'aquestes illes. A mi, de bé, que em preocupa molt, òbviament, no Costitx, no en el meu poble, però sí que me preocupa molt saber que a les illes tenim un 30 o un 40% de la població que no té cap interès en sentir-se culturalment integrat o culturalment part de la nostra cultura, de la cultura d'aquí. Això me preocupa molt, però molt. El decret d'agilització administrativa, sí, serà necessari emprendre totes aquestes mesures perquè li dic, jo he dit abans, està manant una societat franquícia, una societat on s'abandona tot allò que és tradicional per anar cap a una pobresa cultural, econòmica, de valors, i crec que cada dia ho estan tocant més en les mans. Tornant a on volia anar ara amb el decret d'agilització administrativa. És una eina múltiple que posa molt de pegats a molt de problemes que pateix la nostra societat. Li record que nosaltres sí hem votat a favor, però esperant que les institucions puguin treure mesures i calatges i reformes de calatge per recuperar els pilars fonamentals de la nostra societat que avui passant pena que col·lapsin. Però vius que sempre n'hi ha que per agilitzar corren massa. I avui no podria passar de dir que no mos ha acabat d'explicar massa bé el cas, o allò que ha envoltat el cas de la llicència d'agroturisme del senyor Porcel. Perquè en Draig n'hi ha que han filat molt prim, en Draig n'hi ha que els han fet passar per l'adreçador, en Draig n'hi ha que ho han passat molt malament, però aquí encara no sabem per què hi havia indicadors de l'agroturisme del senyor Porcel en senyals
del Consell, en senyalètica del Consell i en senyalètica de l'Ajuntament, i no sabem qui va autoritzar a posar aquests senyals i, sobretot, no sabem qui ha autoritzat a llevar-les. I això crec que haurien de saber tots. I tot i el decret d'agilització, avui vostè ha tornat a retreure a l'esquerra com a cosa negativa, mostrant un paper, així, les llicències legals i correctament donades de les cases en rústic. Si jo, en poc temps, m'hagués fet una casa en rústic, dins aquests anys, me sentiria ofès. Perquè si jo he complit tota la llei, si jo tenc la parcel·la mínima i si he encomanat la feina a un arquitecte i l'Ajuntament m'ha donat la llicència, d'acord amb les normes subsidiàries i amb el pla territorial de Mallorca, no entenc com això pot ser un retret cap a l'esquerra, sigui l'esquerra, sigui el centre o sigui la dreta. Igualment, gràcies, no ho fa exactament per defensar-los, però gràcies. Igualment passa amb els parcs fotovoltaics. Li he demanat abans, senyor Llamés, i no m'ha contestat. Estem amb el petroli o estem amb l'energia produïda aquí? Hem de dependre de l'exterior per l'energia o hem d'intentar crear energia aquí? Està clar, per tant, que tot té un cost. I la pregunta que li he fet abans és si ara hem criticat que s'hagin fet tant de parcs fotovoltaics, si a partir d'ara aquest Consell, igual que ha dit que no donarà més llicències turístiques, no donarà més llicències per parcs fotovoltaics o no n'autoritzarà més. Perquè, francament, això ens preocupa. Com abans, però, no tot han de ser retrets, senyor Galmés, el manco no és del pis. Ja li dic que nosaltres fem una oposició constructiva. Nosaltres li donem l'enhorabona també, a part de les hermanites dels pobres, o les germanetes, nosaltres li donem l'enhorabona també perquè aquest Consell de Mallorca participi de les tradicions de la nostra cultura. Per nosaltres, participar en la colcada, fomentar els batlems, que a més com a president de la FEDIC vaig tenir l'orgull de poder fomentar guies de batlems i de poder tractar en les associacions de batlemistes. Participar en el corpus i en els esdeveniments, en les celebracions, les festes tradicionals, malament siguin litúrgiques i què? De la nostra terra, m'apareix correcte. Per tant, amb això li volem donar l'enhorabona. Amb el tema dels molins, li vull demanar que deixin de confondre la gent. Hem entès que hi ha unes subvencions per restaurar molins, m'apareix molt bé. I a més li reiter que aquestes subvencions han de ser per als particulars, i els particulars per decidir quina empresa recupera, ho sabem, perquè a més hi votarem a favor també, quina empresa recupera el seu molí i li du un manteniment. Això ho ha de poder triar el particular. No li han d'imposar des d'aquí un taller com sentit Fodesma o això que li arregli el seu molí. No. En el particular li han de donar una subvenció i que el particular triï qui li ha d'arreglar. Aquest molí, òbviament, aquestes empreses han d'estar capacitades tècnicament. Però no en vull, perquè una cosa és aquestes línies de restauració i l'altres que aquí de dins s'ha aprovat que se lideri un projecte europeu d'entre 4 i 5 milions d'euros, un projecte europeu que afecti una cinquantena de molins de cop, perquè així també les empreses que podran licitar no és el mateix preparar peces per molins de 3 en 3 no és el mateix que preparar-ne de 50 en 50, el que fa 50 pales, el que fa 400 pales, perdoneu, o el que fa 50 coes, no és el mateix preu, no és la mateixa cadena que el que en fa 3 cada any. Per tant, és molt important poder investir un projecte fort de cop i ara amb el Next Generation en tenim l'oportunitat. I d'això no me n'ha contestat. Tampoc ha dit si d'aquests 43 milions d'euros que nosaltres també hem votat a favor se repetiran, ni si han plantejat mesures de control perquè aquestes inversions o manteniments que se fan a terme no ens tornin a venir a toro passat, com han vengut aquestes, no ens tornin a agafar amb el peu girat i que haguem de disposar de 43 milions d'euros, que això és també 4 vegades els palabres i serveis de sempre, o 2 pits d'aquest pla doblat, que no ens torni a agafar a contrapel, que no ens torni a agafar que hem d'improvisar de posar 43 milions d'euros
de remanent de tesoreria d'aquesta casa. I això, francament, també ens preocupa. Per la manca de control que hi ha hagut a damunt d'aquest bombers, perquè ningú s'esperava, o almenys nosaltres no esperàvem, i crec que vostès tampoc, perquè així ho han dit quan van entrar aquí, i han estat molt d'anys a l'oposició, controlant i fiscalitzant. Ningú s'esperava una galtada de 43 milions d'euros i, sobretot, hi votàrem a favor per coherència i per responsabilitat, perquè si no, on hagués anat això? En els ajuntaments que ho aplicàssim a damunt la ciutadania. I clar, què m'ho hagués passat? Que si en els ajuntaments, per exemple, la Mancomunitat d'Esplà, molt bé, el doble d'aquesta tarifa, d'aquesta taxa, nosaltres no ho podem assumir i ho has de posar a damunt les famílies. I clar, això seria, com han dit abans, una galtada molt forta. Naturalment, no tinc cap problema, és que sigui. Gràcies. En quant en el món rural, vull encoratjar també i vull recordar al senyor Bestart que hi ha una feina molt important a fer en la caça, amb aquestes arts tradicionals de caça i també en el món del trop. Perquè precisament en aquests col·lectius que de vegades se'ls ha criminalitzat són els que ajuden a mantenir fora vila. Una cosa un caçador, l'altra és un escopeter. No hi ha ningú que estimi més fora vila que un caçador. I no hi ha també paisatges o finques més ben cuidades que les que hi pugui haver animals, cavalls sobretot, i els cavallistes ajuden molt a que precisament aquest món rural se pugui mantenir. I si no han tingut mai un cavall, això val una dobarada. Moltes gràcies. Bé, després, senyora consellera, me descontestem dels moviments. En quant a els bombers, també pensam que és molt necessari continuar aquesta línia perquè les instal·lacions dels bombers han d'estar sempre en òptimes condicions i és molt important també les ubicacions. Aquestes ubicacions estratègiques que permetin les intervencions eficients, eficaces, ràpides, cap a aquelles urgències, necessitats, incendis que hi pugui haver. Ens trobaran de vora també per fer feina per la gent major, aquí i en els ajuntaments on som presents. El PI està molt conscienciat en totes les necessitats del col·lectiu de la gent major, especialment de la gent en dependència. Per tant, endavant, en donar més hores en el SAIT i endavant també en crear més places de residència i de centres de dia. Per acabar, i en turisme sí que li voldria dir, que en 2 minuts me bastaran, senyora consellera. En quant a turisme, sí que li voldria dir una sèrie de coses. En primer lloc, jo també estic d'acord en que realment ara no estan reteant res. Si hi ha unes places que s'han donades i s'eixen de donar, no reteam. Segon, que és molt important que les que ja estan donades se puguin intercanviar entre particulars. Ho han dit per activa i per passiva. Això no és un augment de places, però hi ha gent que està cansada, està estigada de llogar vacacional, no vol perdre les places, continuen, però sí que estarien disposats a fer un intercanvi amb altres particulars. Això provocaria més inversió per millorar les noves instal·lacions i, òbviament, altres cases que passarien a preventurar altres tipus de lloguer. I per acabar, la darrera, el que no entenem de cap manera, no pretenem agradar a tothom, el que pretenem és dir el que pensam, i després, òbviament, després cadascú tria. Senyor conseller, en promoció turística, les millors empreses, les majors marques comercials o industrials del món mai s'aturen de fer promoció. Una cosa diferent és que ens plantegem quin tipus de promoció fem. En quin mercat volem arribar? Quin client volem tenir? De quina manera volem que sigui aquest client i aquesta activitat turística? D'això en podem parlar. Però el que no podem dir, senyor president, com un mèrit, és que baixem el 70% de la promoció turística. Nosaltres considerem que això és un suïcidi perquè no dubti que els nostres competidors d'arreu de la Mediterrània o d'arreu del món mai s'aturen en la promoció turística. I senyor Galmés, ara de bon de veres, per acabar, li he fet una oferta bona de bon de veres. Se la pensi, jo entenc que ho ha de meditar. Té
bé, estar en minoria és molt digne i segur que no el faríem en Pegaïm i que reforçaria el seu lideratge. Moltes gràcies, senyor president.